Avui comencen les festes d'octubre a Cim Villalonga, que s'iniciaran amb la passejada d'escabuts per cada un dels centres escolars del municipi per donar el tret d'eixida a aquestes festivitats. S'allargaran fins al diumenge, però de moment avui començaran esta vesprada també amb l'ofrena de flors a la Mare de Déu de la Font, que és la patrona d'ací de Villalonga. Javi Mascarell, que és un dels cabuts d'enguany. Javi, com és aquesta festa per a vosaltres? Pues és una festa molt emotiva, ja que som els més majors de tots els festers, representem a la festa la Mare de Déu, i ja és l'última oportunitat que tenim de ser festers, però molt emotiu. I com se ho agarren els xiquets, que veniu a per ells a l'escoleta, eh? És el millor, veure-los la careta que fan, és molt, molt bonic. Molt bé, doncs ara vosaltres aneu a l'inici a les festes, no? Sí. Doncs ara a disfrutar-les. Tenim per ací també una part molt important, que són les profes, no? Les mestres, que tenim ací a Isabela, a Txelo i a Anna. Com organitzeu este dia, vosaltres? Ui, amb molta emoció, amb molta esperança de que vinguin... Bueno, molta cosa. Sí. Molt bé, i indica, este dia i este moment indica que comencen les festes del poble, no? Sí, és el moment en què ja es tanquen les escoles i ja comencen les festes de Villalonga. I pel matí com estan els xiquets? Com se'ls trobeu? Perquè suposo que estaran nerviosets. Els xiquets saben que n'hi ha alguna cosa, saben que n'hi ha alguna cosa. Venen bé perquè entren normal i tal, però ja conforme anem organitzant nosaltres ells es donen compte de que alguna cosa n'hi ha en l'ambient d'aquesta festa. I com els organitzeu a ells? Com els prepareu? Li poseu alguna roba especial? Normalment fan una manualitat i la tenim preparada, així quan venen els papàs els la donem i ells ja pues, reben els cabuts en la seva manualitat. Nerea Vidal és una de les alumnes de ací del col·le Santa Anna. Nerea, què tal? Com veus el dia avui? Doncs pues molt bé, ací super emocionada, ací han vingut els cabuts, una tradició molt guai de Villalonga, i pues ací arreplegant xutxes i això. I què significa que vinguin els cabuluts ací per vosaltres? Doncs pues que ja comencen les festes en Villalonga. Molt bé, i què suposa per a vosaltres? Estareu nerviosos ja tot el matí, no? Esperant-los? Sí, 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 ja venen les festes, xutxes... Està ma mare de festera i això, doncs pues, m'alegre molt. Molt bé, i què faràs ara en les festes? Doncs pues això, eixiré a veure ma mare i veurem els desfiles de tots els festers i això, m'ho passaré molt bé. Molt bé, tens ganes ja, eh? Moltes, moltes. Altra de les alumnes que tenim ací en el col·le Santa Anna és Júlia. Júlia, com és per a tu este dia?
molt guapes. I per què? Perquè a mi m'agrada molt que vinguin els cabuts perquè m'adonen moltes xutxes. Molt bé, i ja comencen les festes, no? Sí. Això anuncia que comencen les festes a Cim Villalonga. Tu tens ganes de que arriben o no? Sí. I què faràs? Pues passar-me bé. I els festers, Yasmina i Albero, ens contaran també un poquet com ho heu organitzat tot això. Molta feina. Pues en poques paraules, com ha dit Yasmina, en molta feina, la veritat que un poquet de treball dur, ganes. N'hi ha que tot l'any ha que dir que si loteria, que si vendre rams, que si vendre bombons, tasses... Tens que fer molt d'esforç per un dia, però aquest dia tu passes pipa, la veritat. Molt bé, i avui els xiquets com els heu vist? Perquè estan plens d'il·lusió, no? Molt contents, molt alegre i moltes ganes a tots. Molt bé. I més de l'hora dels caramelos que anaven pam, pam, pam. Sí, perquè heu repartit caramels i també algun joguet sí, per ahir dels xiquets i això és molta il·lusió. Bueno, avui comencen les festes, no? Bueno, bé, a tu ja han començat fa uns dies, però sí. En tal... Sí, comencen avui ja. Primer dia de festes a Cim Villalonga i es celebra la festivitat de la Divina Aurora. Primer que res, portaran la imatge des de la capella fins a l'església i ja per la vesprada celebraran la cavalcada i també la processó. Ens quedem a veure-ho. Avui celebrem el dia de l'Aurora, sí, en Villalonga, Mari. Què aneu a fer ara? Conta-m'ho. Bueno, pues ara hem fet la desperta, comencem el matí fent la desperta, després la replega als festers i les festeres, i ara anem a fer el trasllat de l'Aurora, que és d'ací la capella a la iglesia, i després allí farem la Santa Missa. Molt bé, ja podem veure si els festers i les festeres, guapíssims i guapíssimes, eh? I què significa este trasllat? Per què la traslladeu? Pues la traslladem perquè normalment l'Aurora està així en la capella en companyia de la Mare de Déu, la patrona. Entonces fem el trasllat a la iglesia per poder fer la missa allí. I la provessó, després quan s'acaba la provessó, es torna a posar així, en la capella. Thank you.
ja comença l'ambient de la cabalgada, si tenim una roquera, i han vingut els disfressats menys nosaltres. Paco, què fem? Bueno, espera un moment. ¡No, que era broma! ¿Cómo está? ¿Cómo estén por así? ¿Cómo es el teu nom? Sí, hombre, así estén disfrutando y como digo siempre. ¿Cómo es el teu nom? Yo, Julia. Julia, que ya la coneguen de bonos y cristianos. ¿Cómo es este día para todos los de Villalonga? Ay, pues un día muy divertido. Muy divertido y para pasarlo bien y hacer festa. Y a disfrutar. Por supuesto. Por supuesto. Siempre, siempre. ¿Y a la cabalcata de demà vindré o no? També, també, n'hi ha una altra disfressa, per supost. No se perden ni una. No se perden ni una. Les pinyes al revés. Vale, però quin és el teu nom? Daniela. Vale, Daniela. I per què pinyes al revés? Pues perquè vam triar este disfraç perquè ens pareixia molt original, perquè este any s'ha posat de moda lo de anar al Mercadona a ligar en la pinya al revés a la secció dels vins. Molt bé, però vosaltres encara sou molt menudetes, no? Van anar al Mercadona a lligar o què? Sí, però és molt divertit el disfraç, és per passar-ho bé. Molt bé, i com s'agarreu este dia? Teniu ganes de que arribara? Sí, perquè estem les amigues i és molt xulo. Pinya al revés! Pinya al revés! Thank you.
La millor festa que n'hi ha del món. Estem passant de la pata al macho. Així, la festa com en Villalonga ningú ho puesto. Perquè és lo millor que n'hi ha, ja està. I sigui sempre, si vols anar de festa, a la cabalgata de Villalonga. Thank you.
la caja. Una mes y no se va con ella. Que falta falta. Thank you.
Santíssim Crist de la Salut, ací en Villalonga i segona cavalcada de festes. Estan tots preparant-se per ací i és que en breus instants començarà la cavalcata i després la processó. Ens quedem a veure-ho. Una cabalgata també tenim per ací als vuelos, no? Es dieu. Sí. Quin és el teu nom? Daniela. I el teu nom de vuelo? Paco del Tarongero. Paco del Tarongero. Per què Paco del Tarongero? Pues perquè mos se va ocurrir posar-mos un nom de vuelos i pues es de un Pepe de Garrofer i jo, Paco del Tarongero. Molt bé. I ahir vau estar també en la cabalgata? Sí. I què vos pareix? Pues, vos agrada tant que heu tornat a vindre, no? Sí, clar. I pues, com som ventes del poble, pues, més fer el ridícul que no passar molt bé i quedar-nos en casa mirant la... No, sereu guapíssims. I per ací a què tenim? A les hueles. A les hueles, que no podien faltar. Que tenim que aguantar-los. Bueno. N'hi haurà que fer-ho. Pues sí. Com es dieu vosaltres? Pues el meu nom és Clàudia. I el nom de huela? María Ángeles de los Dolores. María Ángeles de los Dolores. Yo soy la dona. Ah, María Ángeles y Paco son pareja. Vale. Pero María Ángeles diu que t'aguanta tu, No. ¿Tú qué tienes que dir? Pues que no, que yo lo aguanto a ella siempre porque está R, que tengo que ver yo todas las tareas de casa. Ah, vale. Bueno, ahí ya se apañará cada uno. Thank you.
Hoy, diumenge, día 20 de octubre, se celebra a Sint Villalonga el Día de la Mare de Déu de la Font, que es la patrona, y entre otras cosas lo celebren así en esta partida de piloto, que se celebra el torneig de Festes Villalonga 2024. A la nit también farán una provesó. ¿Qué porta solución? ¿Qué es el mantel? Si ve la bonos, es potente. Sí, pero viste yo, tú realmente tú pones que es un poco. Tengo que hacer una hipoteca para comprarlo. Estás asegurado. Este se llama, no me voy a ir a comprarme uno. 250. No, pero no. Vale. Espera, bueno, Juanjo, avui és l'últim dia de festes ja, demà encara queden alguns actes perquè és el dia dels fadrins, però avui se celebra el dia de la Mare de Déu de la Font, que és la patrona de Sint Villalonga. Com van anar les festes? Molt bé, ja estem un poc cansats perquè portem ja des del dijous, però la veritat és que la valoració és positiva, així tot bé, la gent ha participat, que al final és l'important en unes festes, i res, molt contents, la veritat. Molt bé, ara esperar i preparar-les de l'any que ve, no? No, ara descansar un poquet, que ens ho mereixem tots, que hem tingut dues setmanes entre els moros i cristians i les festes, hem tingut dues setmanes molt intenses i ara toca descansar-nos i preparar tots sants també, que està al caure. Molt bé. I ara sí, tenim una partida de pilota, no? Un torneig? Sí, des de l'any passat vam iniciar pues, també per donar-li un poc de visibilitat al nostre esport, no? Que és la pilota. També estem fomentant l'escola de pilota des de l'Ajuntament i l'any passat ja vam decidir organitzar un torneig d'exhibició per a que els aficionats a la pilota del poble pues, que tinguin també un rato de disfrutar en les festes del poble, clar. Molt bé. I ja per acabar, Juanjo, així sou molt festers, eh? Perquè la setmana passada van ser moros i cristians i està les festes d'octubre. Sí, sí. Sí, la veritat és que des que es van muntar els moros i cristians, això és un no parar. Són el mes d'octubre de que comença fins a ara, pràcticament, que ja estem acabant-lo. Ens passem un mes sencer de festes, però bé, és un poble fester. Què anem a fer-li? Molt bé, i a més el temps vos ha acompanyat molt, eh? Que ha fet molts bons dies. Sí, pintava al principi que marcàvem el temps, però al final la Mare de Déu sempre fa milagres i hem acabat tenint un temps esplèndid per a gaudir de les festes. Come on.
Gràcies.